El passat dissabte a l'Orfeó Popular Olotí es va fer una xerrada en relació als 25 anys del rodatge de La Punyalada. La xerrada anava a càrrec de Mita Casacuberta, professora del Departament de Filologia i Comunicació de la Universitat de Girona, i de Jordi Grau, director del film. Grau va parlar de com va ser el rodatge de La Punyalada, fet ara fa 25 anys a l'Alta Garrotxa. A continuació, es va fer la projecció a la pel·lícula. Per altra banda, fins al 31 de març, al mateix Museu dels Sants, es podran veure exposats alguns fragments del manuscrit de la novel·la, correccions de galerades fetes per Marià Vairedà i les primeres edicions de l'obra. L'obra literària La Punyalada, de Marià Vairedà, és sens dubte una novel·la imprescindible de la literatura catalana. És preciosa. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.